Hola, molt bona vesprada. Com està? Nosaltres ja preparats, així, en l'hotel RH Bairén, en Spa de la platja de Gandia, primera línia de platja, un hotel fantàstic, continua sent una de les primeres eleccions de visitants i turistes que tenen la platja de Gandia com a destinació turística, i és que així tenim de tot, i la temperatura acompanya allà, així és que ens convidem que vinguin. Nosaltres venim a treballar. Dos qüestions que posem avui damunt de la taula. Després demà arranca una nova edició de Fira Motor Gandia i Teresa Fort estarà allí per a contar-ho. Teresa Fort i Ràdio Gandia Ser, perquè ja els avance que el divendres, després demà, farem el programa des de el cor de Fira Motor de Gandia, el programa Hoy por Hoy Gandia. Farem entrevistes a partir de les 12:20, entrevistes a protagonistes, participants, públic, perquè és molt el públic que acudeix a Fira Motor Gandia. Després també ens anirem fins al Teatre Serrano perquè volem parlar amb un jove, té 30 anys, és de Xeresa, s'ha format a Barcelona, ha treballat en Alemanya, en Israel, en Portugal i ara estrena el pròxim dia 6, crec que és de juny, en la programació de primavera del Teatre Serrano, la seva obra de dansa Meohadim. Així és que després parlarem amb ella aprofitant que està així per a fer les últimes gestions d'aquesta representació. Però comencem ja directament amb la Fira del Motor de Gandia i ho fem amb les persones que m'acompanyen, les presente com a regidora de Comerç i Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer. Vicenta, molt bona vesprada. Bona vesprada. Com a president de l'Associació del Motor de la Safor, Víctor Moy. Víctor, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Estarà la moto també present en la Fira del Motor de Gandia i per això s'acompanya com a responsable del sector de motocicleta d'esta Fira del Motor de Gandia, Jordi Barón. Jordi, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, suposo que ja estarà tot preparat, tot lligat i ben lligat perquè després demà, a les 12 del migdia, crec que s'inaugura oficialment, però clar, organitzar 20.000 metres quadrats en diferents espais és una tasca complicada, però està ja tot... Tot clar, Vicenta? Sí, sí, ja ho tenim tot claríssim. Comenta'ns un poc, què és el que trobarem? Bueno, pues trobarem 20.000 metres d'exposició de vehicles, on trobarem 17 expositors de vehicles nous amb 26 marques. La plaça del Tirant tindrem vehicles d'ocasió, 3 expositors. A més tindrem en la plaça Major les motos, que són 6 expositors amb 18 marques. Tot això en 20.000 metres quadrats, a més en el centre de la ciutat. Clar, l'espai és immillorable. És immillorable. Clar, organitzar tot això, Víctor, atraure, no?, a les diferents marques, és una tasca que requereix el seu temps, per a mostrar aquesta àmplia varietat d'estils, de models, de marques i també de preus, no?, per a que siguin assequibles a totes les butxaques. Sí, així és. Des del principi el que hem intentat sempre és que estiguin representats tots els concessionaris i totes les marques de la ciutat, excepte si alguna marca no la teníem, pues que la teníem que dur de fora. Però realment no han tingut problema i sempre han tingut totes les marques disponibles, en totes les varietats, en tots els models i en totes les tecnologies disponibles. Aquest any tenim pues, vehicles normals i corrents de gasolina i de gasoil, també tecnologies híbrides, híbrides enxufables, microhíbrides, vehicles elèctrics, inclús d'hidrogen, que intentarem tindre alguna unitat. O sigui que anem a tindre una miqueta totes les versions i totes les marques i models, diguem, abarcant el màxim possible i a soles es deixen fora pues, marques molt exòtiques, pues, ja, diguem, que no són de l'ús normal de la gent. Si no seríem en el mercat, no és habitual en el mercat en el que ens ocupa. Deia jo, parlem de quatre rodes, però també les dues rodes, les motocicletes estaran presents, Jordi, en un sector present. Comentava Vicenta, la regidora, que estem parlant, perquè fa a motos 6 expositors amb 18 marques. Ahí també tindrem on poder triar, no? Per a tots els gustos, podríem dir. Sí, sí, ahí podràs trobar de tot. Podràs trobar motos normals de tota la vida, tindrem també alguna moto elèctrica i també, no vaig recordar, que algun quad portarem també, perquè també n'hi ha mercat en el món del quad. Portarem quads, motos elèctriques, motos normals, tindran motos de scooter, que és el que més normalment es porta davant, hi ha moto de trail, hi ha moto deportiva, hi ha moto naked, sempre ho dic, hi ha motos de prove, que la gent vinga a la prove, que és el que
el que devia de fer per saber el que vol realment, i aportar les nostres ofertes, les nostres financeres, que pregunten, que consulten, que estem en un lloc superbé, que és en la plaça d'Ajuntament, que allí n'hi ha tota la festa que vulguin. Vosaltres esteu el sector de les motocicletes en el, m'has dit, en la plaça de l'Ajuntament? Sí, estem a la plaça de la plaça Major esteu? Estem allí. Perquè, clar, estem parlant de la distribució, evidentment, això comporta una reorganització del trànsit per afectar el més possible, perquè estem parlant ni més ni menys que diversos escenaris, passes de les Germanies fins a Ferrocarril d'Alcoi, la placeta dels Colomets, rei Jaume I, carrer Rausell, Prado, Tirant, plaça Major, i suposo jo que perquè s'arribarà a un tope de dir ja no podem més, però es podrien omplir molt més, perquè estem parlant d'un sector, Víctor, en una varietat absoluta i que models seran, vamos, també, que podem omplir pràcticament la ciutat sencera. Sí, així és. El que passa és que hem de ficar coto, perquè també no es tracta de fer el major ruïdo possible, però sense complicar massa la circulació de la ciutat. Clar. Doncs alguns anys, algunes edicions s'han tractat d'ampliar, d'anar a, pues, no sé, a República Argentina, anar ampliant, però la veritat és que es complica massa. Entonces intentem estar en aquest espai que ja està bé, en 20.000 metres quadrats ja ho tenim bé. Dona per a fer una bona mostra del sector del motor. Sí. Estem parlant d'un sector en general, no? El del motor de quatre, dos rodes. En quin estat de salut es troba actualment en quant a la venda? No sé si aquesta pandèmia també ha afectat al sector, va recuperant-se... En quin estat de salut es troba? Bueno, jo crec que afecta com sempre, però bueno, ara estem reposant-nos i jo crec que tenim que anar per totes i vendre tot el possible. Vull dir que nosaltres ja hem reposat molt l'estoc per poder oferir-lo tot en la fira, sí. Entonces, clar, portem moltes ofertes i encara que algo ha repercutit, però bueno, intentem reposar-nos i anem a oferir el millor possible a la gent que vinga, sigui de fora, sigui de Gandia, sigui d'on sigui. Es nota un increment perquè fa el cotxe, Víctor, parlem en general, no? del sector, la tendència en quant al número de vendes es manté, s'incrementa, la gent opta més pels híbrids, pels elèctrics, hi ha algun canvi en l'evolució de la venda de vehicles? Pues a mi sempre m'agrada contar-ho, que ja sé que es repeteix en cada edició, però com des de març del 2010 que no fem ninguna fira, pues, la gent crec que ja no se'n recordarà. Sí. Però bàsicament una fira del motor de lo que es tracta és d'aconseguir la major quantitat d'apoyos del fabricant, normalment de Madrid o de Barcelona, per a que ens donin un apoyo important. Els concessionaris fiquem la resta, fins pràcticament vendre el cotxe, la unitat, pràcticament a cost. I d'aquesta manera, pues, ajudar a la gent a que pugui comprar en les millors condicions. Adicionalment, les financeres també fan condicions de flota, com si fos una empresa gran que compres 5, 6, 10 cotxes i donen unes condicions especials de tipus d'interès. Pues, si combinem el tipus especial d'interès en les ofertes que fem els concessionaris i les ajudes del fabricant, aconseguim les millors ofertes que pots trobar-te en tota la resta de l'any. O sigui que és molt, molt interessant. Clar, estem parlant d'aquesta edició de la Fira del Motor i jo suposo que en esta mostra, en esta edició, la nova mobilitat, per dir-ho d'alguna manera, aquella que és respectuosa amb el medi ambient, té un paper important. Sí, efectivament, sí, hem estat treballant molt en aquesta línia. Tots els expositors tindran un espai delimitat per a mostrar els vehicles sostenibles. A més, des de Fira Mercat, sí, com hem comentat abans, i ara hem estat treballant ja, portant temps, treballant en un equip multidisciplinar, en companyia de l'oficina de projectes europeus, l'oficina d'habitatge de l'Ajuntament, empreses d'energies, les associacions del motor, el col·legi oficial d'arquitectes, el col·legi... L'administrador de finques també estan presents. Finques, o sigui, un equip multidisciplinar on hem estat organitzant xerrades que estaran durant els 3 dies allí en l'espai de Fira Mercat.
6 o 7 xerrades, no? Tipus de xerrades que se repetiran els 3 dies, xerrades curtetes, però on explicaran, per una banda, pues, el cotxe que s'adapta a les necessitats de cada un, no? No és el mateix a una persona que el necessite per estar per Gandia o pos quilòmetres que una altra persona que faci molts. A més, informaran de totes les ajudes que n'hi ha a títol individual i per a empreses, per adquirir un cotxe, també per a, si tu vols una vivenda que siga el més sostenible possible. Tota aquesta informació i aquest assessorament el tindrem allí dins. Si tu vols posar-te un enxufe en casa per a carregar un cotxe o en una cotxera, totes aquestes coses, tots aquests passos, tot aquest assessorament serà personalitzat i estarà allí en l'espai Fira Mercat. Jo crec que això també és la primera volta que es fa i jo crec que és important, és deixar ja aquest missatge a la ciutadania de la transformació de la mobilitat cap a una mobilitat més sostenible. Així és. Estem parlant de crec que l'anomenem taula de sostenibilitat, no? Esa zona de Fira Mercat en el Prado, que és un complement, que és una aposta molt forta, perquè està dient la regidora, no, Víctor? Sí, així és, perquè és que es van adonar que cada vegada és més important, ve més gent preguntant als concessionaris per un cotxe, però tenen molts dubtes en quines ajudes van a tindre, o si fiquen un enxufe, si tenen un garatge públic, si tenen simplement les quatre ratlles en un garatge, o tenen un pàrquing tancat. N'hi ha molt de dubte en això. També ens pregunten si poden ficar-se plaques solars i carregar el cotxe de baix. I s'ha adonat que cada vegada és un ecosistema, no tant el cotxe, sinó un ecosistema de molts temes. I vam muntar aquest equip, com estava dient Vicenta, multidisciplinar, en diferents, bueno, en diferents tipus d'especialitats, i anem a tindre tota aquesta informació a disposició de qualsevol que vagi a la fira, i tu pots preguntar per un cotxe, però pots informar-te també, pues, això, quines ajudes vaig a tindre si em fique un enxufe, o de passo si fico unes plaques solars, o inclús si vull canviar la caldera de gas o la caldera del que siga per aerotèrmia. O sea, encara que no té que veure inicialment més en un vehicle, sí que té que veure perquè és tot un ecosistema. Sí, és la sensibilitat que n'hi ha. Quan tu tens sensibilitat també per un cotxe és perquè tens... Necessites tancar el cercle, i això és important. Veus expertes que t'informin i que t'ajuden a trobar tota aquesta informació i decidir-te a donar el pas. Jordi, estem parlant d'una fira del motor, d'exhibició, de mostrar, però evidentment el tancar acords de la venda, tancar a venda, o almenys iniciar l'acord d'una venda és fonamental, però això un acudeix a Fira del Motor. És el primer any com a responsable, però no la primera vegada que estaràs present, perquè estem parlant del Ramon Barón, és el nom de l'empresa, que sabeu molt bé que hi ha que anar allí, intentar, perquè és un tu a tu amb el client, i és un moment perfecte per aprofitar-hi i el que deies, provar i tancar el negoci, la venda. Sí, sí, la qüestió és que vinguin, xerren amb nosaltres, intentem nosaltres assessorar-los, que vinguin, vinguin el que n'hi ha, si s'interessa, que s'interessarà segur, perquè ja li heu dit moltes ofertes bones, que vinguin el que és interessant per a ells, perquè clar, també n'hi ha vegades que tenen assessorar com si fos, per exemple, el que estem parlant, si un híbrid o un elèctric, clar, igual passa en la moto. Igual t'interessa un scooter, que no t'interessa un scooter, que entres en la moto de més cilindrà, depèn per què la gastes. La gastes per faena, la gastes per hobby. Entonces, lo interessant és que vinguin i ho vegin tot. I, com diria la propaganda aquella, no? Busque, compare, si encuentra algo mejor, cómpelo. Cómpelo. Pues eso. Se lo digo porque seguro que se queda con lo que le acabo de vender. Sí. Es la única manera. Manera que vinga i compre en cualquier stand. Hi ha 6 stands, hi ha moltes marques, hi ha 18 nanomarques, que poden mirar de tot. Tenen power de tot i tot el tipus de moto. I ara que és just tot el tipus de moto, jo no sé si la scooter, va per gust sentir-te antes o no. És la que més, ese model és la que més eixida té? Sí, ara mateix sí, perquè és la que, diguem, tot el món pot agafar-lo. Això vol dir que hi ha un perfil de comprador que abunda el perfil de gent jove? No, o no, l'escúter ja és qualsevol edat? Sí, l'escúter és que val per tot. Claro. Val per tot el gent. Hi ha gent jove i gent major. L'avantatge que tens és que tens que tenen el carnet de cotxe, entre les experiències ja pots agarrar una moto de 125. Entonces ja pots agarrar un escúter de 125, que qualsevol persona té carnet de cotxe ja podria agarrar-la. És un avantatge perquè avui en dia ja és una moto familiar. Dir que qualsevol persona de la família, molta gent ve allí i ve tota la família a veure-la. Clar. Antigament solo venia l'home, era un poc molt machista. Ara es compra en família. Però ara ve i dic, espera que porte la dona i el xiquet darrere. Sí, que té que dir la seva tapa. Claro, claro. Això vol dir que l'ús serà familiar, familiar, d'aquest vehicle.
Estem parlant de negociacions, de venda. Clar, Víctor, la facturació, crec que en donaves la xifra, crec que ho ha notat bé, en la fira del motor de Gandia del 2019 es va fer una facturació de 6 milions d'euros? Així és, 6 milions. I quan vam començar en la primera edició no vam arribar al mig milió d'euros, o sigui que va ser un creixement molt important. Han anat creixent any tras any, any darrere d'any, i d'una manera molt equilibrada i molt sana, i crec que és una passada per una cita com a Gandia, aquest volumen de facturació en una fira comercial. Clar, cridar l'atenció, 6 milions d'euros facturats en la fira del motor de Gandia del 2019, això vol dir que confiem que després d'aquests parons per la pandèmia la gent té ganes de renovar la flota automobilística, així és que és un bon moment per aprofitar. Perquè és un bon moment per aprofitar, no, Vicenta, la fira motor, primera, per a trobar el que busquem, sí. I segona, al millor preu, no, del mercat. Jo crec que sí, la persona que vol comprar-se un cotxe ho té perfecte, vamos, o sea que així és. Ahí en la fira banda que tindrà tot, o sea, una exposició per a elegir el que vulguis, a banda, pues, l'assessorament per a comprar-te el millor cotxe i en les millors condicions econòmiques i de tot, o sea que... Ho tenim tot, vamos, a favor, tot, ja que anar allí, a partir de divendres. Divendres a les 12 del migdia s'inaugura i a partir d'ahir s'obren les portes, divendres continuarà fins a les 8, veritat, és quan es tanquen, dissabte també de matí i de vesprada fins a les 8 i el diumenge també matí i vesprada fins a les 8. Nosaltres estarem ahir fent l'Hoy por Hoy Gandia de Ràdio Gandia Ser en directe en el ple cor de la Fira del Motor de Gandia per a tantejar l'ambient i traslladar-lo a les cases i compartir-ho amb els oients de Ràdio Gandia Ser. Moltíssimes gràcies. Bueno, se m'oblida, també hem de pensar els llocs de treball que crea, no?, la Fira del Motor, Víctor, que també és una part fonamental. És superior a 1.000 llocs de treball, o sigui que és un sector molt important de la ciutat i que n'hi ha que preservar, i això és una gran ajuda. Així és. Tot és positiu el que porta la Fira del Motor de Gandia. El que dinamitza Gandia en quant a hostaleria, en quant a comerç... Així és, així és. Perfecte. Vicenta, Víctor, Jordi, moltíssimes gràcies per la visita. Enhorabona per la tasca, que per la part que vos pertoca i per fer que puguem disfrutar de la Fira del Motor de Gandia. Allí es veiem. Moltes gràcies. Gràcies. Fira del Motor de Gandia. Divendres a les 12 del migdia s'inaugura i ja està oberta per a tots vostres, per a tots vosaltres, per a que disfruteu. Ja sabeu que si no trobeu allí el que voleu és que no existís. Allí està tot el que trobeu. Fira del Motor de Gandia. Siga caravana, siga camió, siga quad, siga moto, siga cotxe... Allí està, tot el que necessiten. I també patinets, perquè també està els recursos de mobilitat més sostenibles també estaran presents en aquest espai de Fira Mercat Gandia, que també estarem allí, i serà divendres el magazín dedicat a aquesta Fira Mercat Gandia. Punt i seguit, ens anem fins al Teatre Serrano perquè volem aprofitar que està així, perquè demà agafa l'avió i se'n va a Barcelona i no tornarà fins a que el 4 de juny, abans he dit el dia 6, però crec que és el dia 4 de juny, representa la seva obra de dansa, Meo Jadim, en aquesta programació de primavera del Teatre Serrano. És un jove de 30 anys, és de Xeresa i el que deia, ha treballat en Alemanya, en Israel, en Portugal i ara ve així, a la terreta. Així és que parlem amb ell. Proposta de dansa en esta programació de primavera al Teatre Serrano. Meo Jadim és una proposta del ballarí coreògraf Jacob Gómez. I està amb nosaltres, el jove de Xeresa. Jacob, molt bona vesprada. Bona vesprada, com estem? Encantats de parlar amb tu. Ja vam fer una connexió via online fa uns quants mesos. On estaves en aquella ocasió, no recordo? En Alemanya. Alemanya. Tu ara resideixes a Barcelona. Exacte. I per primera vegada vas a portar una obra teua així a l'escenari del Teatre Serrano, a la Terreta. Suposa que motiu serà el pròxim 4 de juny. Suposa que un plaer, no?, vindre així a la Terra. La veritat és que sí, molta il·lusió de poder portar el treball que porto fent des de 9 anys, no?, que vaig marxar a Barcelona, Alemanya i Israel, i és un gust poder ensenyar-lo a la meva família, als meus amics i a tots vosaltres, i que s'encau el mateix que sent jo al portar-ho així. Ara parlarem, no?, de què és el que transmet aquesta obra, Meo Jadim, que té molt a veure amb el teu àmbit domèstic, familiar, però suposo que ha anat molt més enllà. I parlarem també de la teva trajectòria professional. Quan va començar tot? Vas començar, suposo que així, després ja, lo típic, no?, uno se'n va més cap a Madrid, i de Madrid
El salt va ser directament a Alemanya, en la teua projecció? Jo vaig començar a estudiar així al Conservatori de València, que ja vaig tindre que fer el batxillerat allí perquè no podia tornar i vindre tots els dies, i ja estant en València vaig pensar que necessitava com algo més i vaig decidir marxar a Barcelona, a l'Institut del Teatre, i allà em vaig graduar en dansa contemporània, i després vaig entrar a una companyia jove que es diu IT Dansa, i que eren 2 anys de contracte. Aleshores ja vaig tindre que fer audicions, que són com els càstings, sí. I em van agafar a Alemanya, allà vaig estar 4 anys, i després tenia un somni que era anar a Israel a una companyia, i el vaig aconseguir amb molta sort, i vaig estar allà també una temporada. I a partir d'ahir va ser quan vaig pensar, buah, ja porto molt de temps fora d'Espanya, de casa, i vaig tornar a Barcelona a viure, que és quan vaig crear la peça Meo Jadim. Meo Jadim, comenta'ns perquè la base de tot és aquesta convivència amb 5 dones, crec, en ta casa, i a partir d'ahir, què és el que volies transmetre? Sí. No sé, jo crec que com a artista o creador necessitava crear algo que jo sent que era de veritat, no? Algo que m'afectara o que volia parlar d'algo, i vaig pensar en les meves 5 germanes, que en aquest moment les tirava molt de menys i passaven coses que jo sentia internament que m'estava perdent, no? I aleshores vaig també buscar la paraula en hebreu, que significa unió o connexió sense estar junts, tu sents el mateix, no? I vaig pensar que era el moment de fer alguna cosa i dedicar-los a alguna cosa a elles, que han estat sempre apoyant-me i que han sigut les fans número 1. I aleshores vaig això, pues, la peça comença des de la niñez, des de que som petits, i com anem creixent, fins al dia d'ara. La idea la tenies clara, o com vas desenvolupant la idea fins a crear tot el contingut de Meo Jadim? Sí, la veritat és que jo tenia com parts o imatges o cançons que em retumbaven en el cap, i gràcies a l'ajuda de les ballarines també, les 5 xiques que vaig triar, en una carrera professional també molt forta, em van ajudar a poder complir i acabar de quadrar el que volíem dir, no? O el que el públic volguérem que sentira, no? La tria d'aquest equip de les 5 ballarines? Bueno, la veritat és que ho vaig tindre prou clar. Són amigues i germanes de Barcelona, ens vam conèixer ahir en diferents companyies, i buscava com un poc la personalitat de les meves 5 germanes, no? Que tenien elles, que em feren connectar d'aquesta manera o que em recordaren a les 5 germanes, de veritat. Aleshores, suposo que és un treball, un equip, en un ambient que és fonamental a l'hora de treballar i anar fent aquestes gires, no?, per diferents parts. És fonamental la sensació de bon equip, no?, un bon ambient. Exacte, sí. Jo tenia molt clar que volia crear una peça, una coreografia, i que mos sentirem com en casa, que poguérem parlar lliurement, que ens divertirem, que plorarem d'emoció, d'alegria i de tristesa, i això, anar-me de gira i poder estar molt a gust i disfrutar-ho molt, que al final és un treball superdur, però que val la pena quan viatges amb gent així. Ja comencem parlant de dansa, però també hi ha un altre element que és la veu. Exacte. En el teu espectacle. Sí, també tenia la intenció de fer una peça com que poder arribar a tots els públics, no? Gent que no està acostumada a veure dansa contemporània, i vaig pensar això, pues, que la veu i la música feia connectar molt més directament que un propi moviment del cos, i realment crec que ha funcionat perquè hem guanyat com 3 concursos del públic, a Madrid 2 i a Barcelona 1 i a Itàlia un altre. Aleshores jo crec que més o menys la gent pot connectar en algo més naïf o més, no?, com algo que tots hem viscut, com els jocs de la infància o un patiment o un sentiment o... Sí. Jo no sé si, Jacob, tu en cap moment planteges la gent entendrà, estem parlant de dansa contemporània, ocupa el lloc que li pertany la dansa contemporània dins de tot l'espectre del món de la dansa? No, jo crec que la dansa contemporània necessita ser més vista, més programada en tots els teatres, i que la gent obri un poc la ment i tinga ganes de veure-ho i de connectar ahir, no? Perquè la dansa al final és un art efímer que passa volant, no? Però què passa a dintre teu, no? Què és el que sents quan veus aquesta cosa que no entens o que el fa reflexionar? Jo no sé si en els teus inicis tenies clar que tu anaves, el teu camí anava cap a la dansa contemporània, o això ha vingut amb el temps, i si és fonamental tindre una base clàssica, per dir-ho d'alguna manera. Exactament, jo no sabia on aniria, jo sabia que volia ballar, i quan vaig fer les proves al Conservatori de València, vaig fer la de contemporani perquè en aquest moment em sentia, però òbviament també he fet la de clàssic, i tots els dies el meu entrenament és 1 hora i mitja de ballet, que és la mare de la dansa, i al final has que estar totalment
format i amb una tècnica per després poder variar-la i canviar-la, no? A la contemporània, a l'espanyol, al hip-hop o al que siga. Jo no sé si podem dir, des de la total ignorància per part meua, la dansa contemporània permet un marge més ampli per el que fa a la coreografia, al moviment, al crear. És més agraïda la dansa contemporània? Jo crec que té més llibertat, no? Perquè no està tan classificat, no? Tens un poc de llibertat. I dins de la dansa contemporània n'hi ha molts diferents estils o com a creadors, no? Hi ha com un sello molt diferent a cada un, no? Jo tinc aquesta manera de moure'm o d'expressar-me i un altre coreògraf té un altre, o un ballarí en concret. Aleshores, sí, tens molta més diferència i molta manera d'abarcar-ho. L'obra que anem a veure, la peça de dansa que anem a veure el 4 de juny aquí en el Teatre Serrano, Meo Jadim, és una versió ampliada d'una primera original que era més curta. Va ser el 2010 quan vaig estrenar aquesta curta. I per què sorgís aquesta versió més llarga? Se m'ha quedat curta. Se m'ha quedat curta, total. Sí, la vam presentar als Premis d'Institut del Teatre, al Mercat de les Flors a Barcelona, i va tindre un gran recibiment per al públic, no? I jo em vaig quedar en l'espineta de Sònia que continuar-ho, i estic en un moment en què encara continuo ballant com a ballarí, però tinc moltes ganes d'expressar, no? O de parlar, de dir coses en el moviment, no? I aleshores l'equip estava a tope, tenim que aconseguir-ho, i ens van donar una coproducció d'un festival internacional d'Itàlia, que és on ens van donar una mica de diners per a poder seguir creant i treballant, i a partir d'ahir ja hem treballat tot l'any, el vam presentar el 23 de juliol d'aquest any, sí. I ara finalment estem a casa, així que... Encantats. Has passat abans, fa no molt, per Alacant? Exactament, el fin de passat vam estar en l'Abril en Dansa, que és un festival guapíssim que organitza Son Noales, i vam estrenar per primera volta a la comunitat, va ser increïble tornar a casa. Molt contents. Després d'aquesta representació en Alacant, has tornat a Barcelona a casa, has tornat a vindre, i crec que ara demà tornes a agafar l'avió per anar-te a Barcelona i ja tornar per al 4 de juny i estar ací, no?, en el Teatre Serrano. Exactament, sí, la vida de l'artista és la vida d'anant i venint i poder compaginar-te-ho tot, no?, tant com a intèrpret com a coreògraf. I sí, demà marxo perquè tinc actuacions allà en Barcelona, sí. I després ja tornaré ací, el 3 de juny. El 3 de juny, per al 4 de juny, esta representació ací de Meo Jadim, la teua peça, la teua obra de dansa. T'he presentat com a coreògraf, ballarí, tu ja vas assumint, parlem de la data de caducitat, no? Sobretot en un esport, en el món del ball, tu t'has assumit que arribarà un moment que seràs coreògraf, deixaràs la vessant de ballarí ja aparcada, això o ni ho t'ho planteges? Ara mateix jo crec que massa pronte, esperem. L'educació dansística ha variat molt, no? Seguim tenint molta disciplina i molt d'esforç, però com que he canviat un poc per a poder cuidar-te el cos, sí. I la ment, sobretot, estem ahí fent un treball gran, tot l'equip i les associacions de dansa, per a poder continuar. Jo suposo que quan tinga 60 anys igual tinc que baixar-me de l'escenari, però si puc fer-ho d'una altra manera, igual un dansa-teatre, continuaré dalt, perquè és el que em nutrix i el que em fa fer després... absorbir i poder crear, no? Al final mai sabem suficient per a poder parlar, no? Bueno, no sé per què t'ha fet aquesta pregunta, perquè tens 30 anys, és a dir, això no ha fet més que començar com aquell que diu, així és que, Jacob, t'agraïm que s'hagis avisat, que estaves ací avui per aprofitar i fer aquesta xerradeta i convidar a la gent, que hi ha una fantàstica programació on no podia faltar, Meo Jadim, aquesta peça, obra de dansa teua, de Jacob Gómez, jove de 30 anys d'ací de Xeresa, que està triomfant, ha estat en Alemanya, en Israel, està a Barcelona, ha triomfat en Portugal, en molts escenaris d'arreu del món, i el tenim ací, al Teatre Serrano de Gandia. Jacob, moltíssimes gràcies, i estem en contacte per a parlar d'altres obres, més creacions, però de moment disfrutem de Meo Jadim. Moltíssimes gràcies, espero que ho disfruteu vosaltres també, i fins la pròxima. Gràcies. Pues a nosaltres el punt i final des de les portes del Teatre Serrano de Gandia. Gràcies per estar ahí, i si tenen ganes de més ja saben on trobar-nos, així, entre el Safor.